Ei, molt bones a tots, aquí Jordi. Benvinguts al Duelist, un altre joc que estic jugant últimament i que és molt semblant al Hearthstone, però ara veureu que és una mica diferent. Me'l van recomanar no fa gaire i bé, em sembla interessant, tot i que no m'apassiona, però crec que tot amant de Hearthstone l'hauria de provar a veure què li sembla. Anem a fer una partida Ranked i a veure què us sembla el joc. Com podeu veure, hi ha diferents herois també, com al Hearthstone. Aquests són els herois, només n'hi ha 6. I cada heroi té unes cartes també. S'assembla moltíssim al Hearthstone en aquest sentit. És a dir, hi ha herois, hi ha cartes comuns, hi ha cartes neutrals, però aquí ve la diferència. Aquestes són les nostres cartes inicials. A veure... Vull una criatura al principi, tot això són hechizos. Vale, això és una criatura. Llavors, en lloc de ser un joc de cartes convencional, està al tauler i ens hem d'anar movent pel tauler. Anem a posar aquesta criatura aquí i hem d'anar decidint on invoquem les criatures. Al final del torn robem 2 cartes i durant el torn sempre podem escollir una carta i tirar-la al mazo i robar-ne una altra. Vale, el nostre oponent està jugant una criatura que vola. Les que volen poden anar a qualsevol lloc del tauler. Això que veieu de color vermell és com l'alcance, el seu moviment. Aquest pot arribar fins aquí, aquest fins aquí. Frenzy crec que pot atacar a totes les criatures del voltant. Aquest l'enviaré aquí. Aquestes boles que veieu aquí són punts estratègics que ens donen un mana extra. Llavors, si arribés aquí em podria equipar aquesta arma. Potser surt més a compte invocar una criatura. Sigui com sigui, aquest el vull enviar aquí, a que em doni manar. És un 2-2 contra un 2-4, no té cap sentit, em mataria. Ostres, que aquest vola, o sigui, me'l matarà el pròxim torn segur. Doncs... m'equiparé... Et pots equipar com a armes, funciona exactament igual que el Hearthstone. Aniré cap aquí. Vale. Bueno, no, aquesta no és cap baralla que hagi fet jo, és la baralla bàsica amb què comences i probablement aquest en contra qui jugo en sap bastant més que jo. Ah, curiosament no va matar el meu bitxo. Prefereix anar per manar. I ara té 5 manars en lloc de 4. Veieu aquí de la dreta? Són les cartes a la mà, els manars que té, cristalls, però sí que se li diuen manars en aquest joc. Sí, més ho de manar. I aquest és el personatge, que és aquest, té 2 d'atac, 25 de vida. Bé, per si no ho havíeu notat, aquest sóc jo. Vale, el meu torn. 6 i 2 són 8, no? No el mato. Oh, això és interessant. Li puc donar més 2 i que l'ataqui i el podríem matar. Anem a fer-ho. Li donaré més 2. Després aquesta criatura no es tornarà i bueno, primer invocarem això. Oh no, aquest aquí primer. Clar, l'ordre de les coses també és important, com podeu veure. Aquest aquí. I ara tu ataques aquí. Aquest joc és com el Hearthstone, llavors l'atac és simultani, és a dir, si jo li pego de 6 ell em tornarà de 4, però li he tirat un hechizo que fa que no s'hi torni i gràcies a això doncs l'he matat. Vale, ja hem fet. Ah, mira, se m'ha oblidat utilitzar l'habilitat per anar ciclant cartes. Per exemple, aquesta és molt dolenta, el pròxim torn la ciclarem. La tires a la teva baralla i en robes una a l'instant. Vale, té pinta que em matarà aquest. El que deia. Clar, és el problema d'aquests bitxos tan dèbils. Bueno, això com el Hearthstone. Un 2-4, ataca un 2-2, un 3-2, sí, i pues, sobreviu al mode de vida. Vale, acaba d'invocar una criatura amb ranged. És a dir, pot disparar quan ataca, fa 3 de mal i ho pot fer a qualsevol lloc del tauler. El problema és que no tinc res
per fer-li mal. Anem a llançar això al mazo, replace, i en pillem un altre, que és exactament el mateix que aquest. Fantàstic. Potser és interessant anar-se acostant a l'arquer. Sí. Potser li pagaré a l'heroi. 6 vides menys no són moltes, però és que no tinc res millor. No tinc res millor a fer. Aquest cap aquí i ficarem aquest... Podem invocar les criatures sempre al voltant de les nostres criatures. Ja veus. Llavors... Potser ho posarem aquí. Si el poso aquí, llavors ell no pot fugir. Llavors s'ha de córrer en diagonal en aquest joc. Vale, no puc fer res més. Al final no he atacat. Bueno, 3 punts de mal aquí. I entre els dos me'l maten. Una llàstima. El tema és que si jo anava a matar-lo a aquell, des de l'altre punt em disparava i estava igual. I el seu heroi estava de tal manera que no podia perseguir-lo. Veus, aquest heroi pot moure fins aquí. Acaba de reemplaçar una carta. Bueno, encara no ens hem tret ni una vida, però no són molt llargues les partides normalment. Bueno, veieu? Aquesta criatura té provocar. Llavors, abans d'atacar el seu heroi, l'haig d'atacar ell. Crec que li mataré l'arquer. Això com a Hearthstone. Anem a intentar controlar la partida. Aquest que vingui aquí. Ah, no em puc moure mentre estigui provocat. Vale, doncs el matem. Hem mort. Ja heu vist, el mal és simultani. I ara aquest que vingui aquí i que mati el seu arquer. Per què no puc atacar el seu arquer? A veure, golem dels nassos. Ara! El mal simultani, però el meu sobreviu, el seu no. Vale, podem posar... Tinc 6 manàs. Posaré aquest aquí. Aquest és un bitxo que l'invoques, és un 3-3 per 3, però que cada torn guanya +1/+1. Bueno, final de cada un dels meus torns. Llavors... I aquest el posaré aquí. Pel mateix. Aquest és un bitxo que té molt d'atac. Té 7 d'atac, només 2 de defensa. Es mor amb res, però bueno. El problema que tinc és que no em conec les cartes, llavors els he posat tots al voltant i no sé, potser té un atac que fa malanària i me'ls rebenta tots, però bueno, no sé. Com que no conec les cartes, ho poso per intuïció. Ara, ell, teòricament, si no... Ah, bueno, posa que pot anar aquí. Ah, un 3-2. Ataca i em mata el meu 3-3. Clar. I me'l matarà. Vale. Bueno, 7 vides menys. No és mal negoci. A més, es queda aquí, està a distància que jo el pugui atacar. O no? Es pot continuar movent? Ah, no, no. Invoca una altra criatura. Una criatura que vola. Vale. Tirem un 3-2. Crec que tiraré això, a veure si robo una criatura gran, que ara és el que necessito. Doncs no. Només podem arribar a aquest, però li podem treure 10 vides, que no està mal. Llàstima que els dos puguin anar al mateix lloc. No, li puc donar +2/+2 i ja li trauré 6 vides més. Una bona hòstia aquí. Pam. Altre cop. Anem a rodejar. Aquest aquí. Vale, no invocaré molta cosa, que ell té moltes cartes a la mà. I ja m'ha passat una partida que hem jugat alguna història
me'ls han matat a tots i després m'han començat a jugar les cartes. Com al Hearthstone hi ha molts jocs de... Bueno, hi ha molts jocs, perdó. Hi ha moltes cartes per fer mal a l'àrea o destrueix a molts enemics, llavors tampoc... Potser m'estic sobreextenent, és a dir, potser estic jugant masses cartes. Vale. Joder. M'acaba de fer 3 punts de mal amb aquest i ha jugat un hechizo que li ha fet 3 punts de mal. I fuig corrents ara. Fantàstic. Llavors el plan és... Em tocarà amb aquest... Ah, calla, espera. Si té 6 de vida, llavors, clar, posa una criatura... Posa criatures pel camí perquè jo no pugui passar. Si amb el meu heroi arribo al voltant, el mato. Llavors, aquest crec que el podria posar aquí. Sí, això ja està. Ens movem aquí. D'aquí matem aquest. Amb aquest anem cap al seu general i el matem. Toma. Bueno, tu, guanya la partida i tot. Això no m'ho esperava, Com podeu veure, cada heroi doncs, el vas pujant de nivell. En els primers X nivells vas rebent cartes. No sé, exactament com a Hearthstone. O sigui, funciona exactament com a Hearthstone. Ah, i té la gràcia que quan jugues contra un tio el pots afegir i li pots donar 5 d'or com a propina. Com, ai, gràcies per la partida, m'ho he passat molt bé. Que jo no faig, per cert. I, lo dicho, pugem de nivells, sobretot els 10 primers, level 4. O sigui, recompensa de nivell 4, et donen una criatura. Opening Gambit em sembla que és com grito de batalla de Hearthstone. Vale, i com guanyar diners a aquesta gent? Aquest joc és gratuït, com a Hearthstone, però et van donant or, pots comprar sobres i, com sempre, si vols gastar-te els euros, doncs pots comprar sobres amb diners. És a dir, podem comprar un sobre d'aquests o també el podem comprar amb dòlars, 3 dòlars, 9, 10, 20 o 50. I els sobres, exemple, que passa igual que el Hearthstone, els tenim per aquí, l'obrim i ens sortiran 5 cartes. Exactament com el Hearthstone. I una almenys és rara. Ai, mira, això... Aquesta sembla més que rara. Això sembla rara, no?, de color blau, tipus Hearthstone, i això sembla èpic. Què passa? No estic familiaritzat. Aquí, Vanar Kindred, Neutral... Ah, vale, això posa aquí, és cada carta. Bueno, i així funciona el joc. Espero que us hagueu fet una idea. Ja veieu, és molt semblant a Hearthstone, però amb algunes cosetes diferents. Menys herois i del tauler, sobretot, que li dona una dimensió una mica més tàctica, crec. Doncs res, espero que us hagi agradat el vídeo i fins la propera, companys. Apa, adeu!